Dansa i Solidaritat s'han tornat a ajuntar amb motiu del festival per recaptar fons pel centre Alois, un espectacle de dansa organitzat per l'Associació de Familiars d'Alzheimer del Baix Llobregat, que ha reunit a diferents companyies pretengues per mostrar diferents disciplines com flamenc, hip-hop i ballet, entre d'altres. Un any més, el Teatre Modern ha estat l'escenari d'aquesta trobada. Doncs, bueno, conscienciada que no, l'Alzheimer no només és una malaltia que es faci i que es informem a través de conferències, no? Sinó que hi poden haver-hi espais lúdics on aquesta malaltia es faci manifest i que puguin, bueno, doncs, gaudir tant les persones o les famílies afectades d'un, bueno, un moment d'esbarjo i d'espectacle que no sempre el tenen, i també donar, en aquest cas, visibilitzar que un malalt d'Alzheimer, doncs, és capaç també d'estar en un grup musical. La principal novetat que ha presentat l'edició d'enguany ha estat l'obertura del festival amb una actuació del grup de musicoteràpia. Aquesta pràctica aporta als malalts d'Alzheimer nombrosos beneficis tant a nivell cognitiu, físic i socioemocional. Tot plegat, un total de 24 actuacions s'han dut a terme sobre l'escenari del Modern, una proposta marcada dins del programa d'activitats al voltant del Dia Mundial de l'Alzheimer, que es commemora el 21 de setembre. Molta gent es sorprèn del que som capaços de fer, gent que ens dediquem al món de l'Alzheimer, no? Però que veuen que es poden fer altres coses i que és una manera de passar-s'ho bé també i disfrutar, doncs, amb un acte d'aquesta manera. Sí que és veritat que cada vegada tenim més gent que ve a l'associació, però ja no més crec que sigui pels actes, sinó pel treball que hi ha darrere dels metges o dels treballadors socials, de l'Ajuntament, de l'associació, dels centres. Un any especial per a l'Associació de Familiars d'Alzheimer del Baix Llobregat, ja que l'entitat fa, aquest mes d'octubre, 25 anys.